En el nostre grup de recerca investiguem estratègies, intervencions dirigides a pal·liar o prevenir les disfuncions cognitives associades a l'envelliment, que, com sabem, és el factor de risc primari per patir algun tipus de demència, com per exemple la malaltia d'Alzheimer. En aquest context ens centrem en intervencions no invasives, com pot ser la dieta, intervencions nutricionals, i hem avaluat els efectes de la restricció calòrica i la seva capacitat per prevenir o pal·liar aquestes alteracions cognitives. També, de manera paral·lela, avaluem els mecanismes subjacents a aquests processos, com poden ser el seu impacte sobre mecanismes d'inflamació o el seu impacte en mecanismes que tenen a veure amb processos de plasticitat sinàptica i, per tant, d'afavorir mecanismes de consolidació de la memòria. Trobem que és important fer recerca en aquest àmbit per tractar de millorar l'envelliment, per fer-ho més saludable, més sostenible i intentar minimitzar l'impacte sobre la cognició. Sabent les dianes terapèutiques en les quals es pot actuar per afavorir una cognició més òptima, estarem millorant aquest procés d'envelliment i no únicament en les persones quan es van fent grans, sinó també trobem que té un impacte social més enllà de la pròpia persona. Un dels nostres principals objectius de futur és extrapolar els coneixements obtinguts en l'àmbit de la recerca animal a l'àmbit clínic humà. En aquest sentit, pretenem avaluar la relació entre requeriments nutricionals, biomarcadors específics i cognició. En concret, a mig termini o llarg termini, amb les nostres recerques el que pretenem és avaluar la relació entre la dieta o alguns factors nutricionals concrets en persones de mitjana edat, avaluant les diferències entre sexes biològics, entre homes i dones, per veure si les dietes, per exemple, i altres factors ambientals poden tenir un impacte diferencial en diferents tipus de persones. En conseqüència, finalment el que pretenem és intentar establir estratègies terapèutiques personalitzades per a cada persona per poder afavorir la cognició en persones grans.